Bona nit, estem en un moment, si no de realitats, d'il·lusions, de dignitats. Ahir va rebre Josep Guardiola el premi, no sé quina medalla d'or del Parlament de Catalunya. Allà no faltava ni un diputat. Escolti, a vegades hi ha una votació de qualsevol cosa a les escoles, coses menors segurament, i la gent no arriba. Ahir va arribar fins i tot l'alcalde, és un honor, no va fallar ningú. El president Mas, tothom aplaudint aquest home que aguanta Catalunya pràcticament, el senyor Guardiola, encara que no es vol dedicar a la política, pràcticament no es vol dedicar ni a entrenar al futbol, perquè és un senyor que ho guanya tot i abans que el fotin fora quan perdi, doncs ell no sabem si durarà molt de temps, perquè ell no sé si és cristià, però fa com Jesús, quan després de multiplicar els pans i els peixos a 4.000 o 5.000 tios, que és com donar diverses Champions, doncs els hi va dir, em seguiu perquè us dono de menjar, i la massa de poc el mata. I aquí el senyor Guardiola és el que preveu que el dia que diu a mi em fan cas perquè guanyo, el dia que no guanyi, què direm? No què diran, què direm? Està acabat, s'ha antiquat, el que sigui, potser fotrà al camp. Jo el que voldria és que el senyor Guardiola deixés el Barça per dedicar-se a la política. No president de la Generalitat, no se m'enfadi el senyor Mas, o president d'Espanya, el que vulgui, que fotin el Guardiola i el Zapatero, perquè el Zapatero, el Mourinho, dic, el Mourinho també aniria bé per fotre una mica de canya a la vida política espanyola. Si tingués aquella mala llet que té ell amb els empresaris, amb tothom, senyores, a treballar, empresaris, bancos, dejen pasta, es fotés el moviment. I el senyor Guardiola, aquesta clarividència, perquè no ho dubtin, és molt més difícil el que ha fet amb el Barça, un club que sempre estava amb la ruïna, amb aquest victimisme que encara té Catalunya, amb el Madrid, i l'ha superat. El que diu ell, hem de pencar més. I potser si el senyor Guardiola estigués al davant d'aquest país, a Madrid, a una conselleria o a una autonomia, a la Múrcia, a Castilla-La Manxa, a la que vulguin, segur que es notaria un entrenador de futbol abans que un president. I no dic que farol, el Barça seguirà guanyant. La prova està que el senyor Felip Puig ha anat a Alemanya a comprar camions d'aquests amb manguera per a les manifestacions. Algun periodista ha dit que quan es veu un otoño caliente de manifestacions i vagues han d'estar preparats perquè les pilotes de goma es veu que salten a Gorull, la ONCE ja no vol més tios, en fi. I ara tornem a la manguera, que ja tindrem un problema ecològic de llançar l'aigua, i ha anat a comprar de compres per Alemanya i li ha agradat un camió Mercedes de 900.000 euros, 150 quilos. I com a bon català el senyor Puig ha dit, home, potser seria massa. I no sé si li he dit a aquell senyor, escolti, somos catalanes, ¿no tendrían una cosita que fuera bien y un poco más baratita, que nosotros tenemos unas manifestaciones más pequeñas? Som un país gran, però amb poques manifestacions. Així que no es pensin, però, que era per tot això de les manifestacions. El senyor Puig s'està preparant perquè el Barça de Guardiola seguirà guanyant lligues i segurament a Canaletes faran falta mangueres. Hòstia, tu! I què, ja no tens feina? Sí, tinc feina, i tant que tinc. De què? De diverses coses, fins i tot de músic. De músic, pràcticament de músic ho s'ha fet tothom. Senyor Vila. Exactament. Escolta, dues coses. De moment, sí. Sí, que se me n'oblidi. S'ha pres la pastilla? Sí, Vale. Conjuntament amb vostè, senyor Flavià. Sí, ara me'n recordava. Aquelles de cara al Simpson, no. No. I la primera, que el monòleg te l'escolta ma mare. La teva mare. La meva mare, que per La teva cert mare m'ha que té dit... 46? Potser al revés. No tants, em sembla que no tants. Tu ets el fill. Tu quants tens? Jo 52. Allí en general tindrà 30. Exacte. Normalment va així. I té molt poc criteri, també. Ho dius pel fill que té? No, ho dic pel fill. Escolta'm, semblem el Fuentes i el Navarro. No, mira, que m'ha dit, neteja les ungles, perquè saps aquestes ungles de guitarrista que sembla? Bueno, o de cobrador d'autobús d'abans també, pel bitllet. El meu avi havia sigut tramviaire. De quina línia? D'una de tramvies. Sí, ja. Jo és que no havia nascut, el van matar abans de... Qui el va matar? No sé, la història, no sé.
Ben bé no. No va Jo buscar hi els era. ossos ni res de tot això? No, es deia Eloi de Paz. De paz. I el meu besavi, tot aquí, va començar per aquí, es deia Brígido. Brígido. I tocava la guitarra en un poble, es diu Los Navalucillos, a Toledo. Vostè és de Toledo? No, jo soc de Sarrià, perdona. El besavi. Sarrià de Ter? Sarrià del millor, Sarrià, que és Sarrià, que és el barri aquest que estem... Burgesia catalana? No, ben pensants. Assenyats? Sí, estem rodejats, això sí. De què? De barris Pedralbes? perifèrics que amb gent amb una certa olor que ens Els com un afecta? tufa pijo espantós. Però pijo català? Pijo català i de la Bona Nova. Bona nova, Que és- bona notícia, l'Evangeli era això. Pijos de l'Evangeli? La segona cosa que tenia que dir-te, o Sí. que dir-li, senyor Flavià, és que em costa molt. Sí. Escolta, la segona, Carlos, és que sóc un fan de la careta del teu programa. És a dir, un tio que es lleva amb mala llet. Sí. Fan, ja d'entrada. La Fei també. Sí. Pinotxo. Sí. Un poc una mica d'aigua. El dòmino, que és... Sí. Jo jugo al dòmino. Sí, jo Amb també. el tio Paco. Ara poguéssim pogut fer una partida avui. Falten dos. Falta el tio Paco i la teva Un parella. càmera d'aquests, un càmera que no posi aquí. I després, vens aquí, hi. Has sigut mànager de la plateria. Orquestra. I fins i tot mànager de Nostre Senyor, per dir-ho d'una manera. No, ministre. Ministre eres. Clar, ministre de Però les com l'Almeida, que cobren després de ser ministre o no? Vostè és famós Vostè. per fer aquests comentaris a moltes coses amb el programa d'Andreu Buenafuente. Sí, senyor. I ara m'està fotent l'entrevista a mi, pràcticament. No, que sóc un fan seu, Bueno, Flavià. Té bon gust, escolti. Ho era de ta a mare. més, si a la seva mare li agrado, vostè la seva obligació és que jo li agradi també. A mi em mosqueja una mica que li agrades en excés. Fins i tot com a Això ser també li humà. passa a la mare d'un tenista, Murray, Sí. que li agrada el Feliciano López, de Toledo, com el seu besavi. Feliciano López de Toledo, de los Navalucillos. Com el seu besavi. El meu avi era molt tonto. Mira que podem jugar a tenis I anar a Cuba. i tocar la guitarra, que em diràs. L'últim cop que el vaig veure va ser en un local nocturn Sí. i em vas dir, Sí. per què no em fas una entrevista? Després, primer vas dir bona nit. Sí. Després em vas preguntar, portes quartos? Em vas dir, sí. Per què No, això dic Sí, que no, no. per què no fas una entrevista que ma mare, és el que em diu. És Això que tot ho ve de ma mare. Sempre tot bé de la mare. És que l'error és haver-me portat a mi, tenies que haver portat a ma mare. Bueno, escolta, amb aquest programa em sembla que demà encara... Bueno, però encara com no estarem aquí. pagueu, no vindrà. Ah, això està bé. També t'ho dic. I et va sorprendre quan em van trucar ràpidament. Ni tu te'n recordaves de què et parlaven, segurament. No, vaig pensar, quan el senyor Flavià em va dir doncs dona, apunta't al meu telèfon i, per cert, truca'm d'aquí 2 o 3 setmanes perquè jo me n'oblido de les coses Sí. i tampoc està malament parlar amb tu. Tampoc està malament, fixa't. I el dia següent va trucar un home, es diu José, perquè deu ser un home. Marco, sí. José Marco. Sí. Y em va dir, Flavià, y dic, no m'ho puc creure, estamos hablando del mismo Flavià, y diu, sí, del ministro. Del mismo de antes, sí. I ara estàs treballant a Catalunya Ràdio. Estic fent diverses coses. Una col·laboració, clar, perquè saps una mica Amb d'aquí... una no vivim. Amb una no arribes als 60.000 euros Ah, exacte. al mes. No, clar. Tampoc ens passem. Va passar que era per setmana, però no hi he vist que... No, que he deixat la sexta. I què fas? Quines són aquestes coses? Catalunya Ràdio, tinc un consultori, jo vaig anar amb la guitarra i em va dir, Consultori, no, ni la treguis, has de parlar només. És el millor, que et paguin per parlar i dir les coses que diem Sí, a perquè- les 5 de la matinada amb segons quins puestos, Sí, que allà paguem que per eren dir-ho. les 3:30, no? Sí, Ara sí, no clar. tinguis posant... No, ja no aguanto, a les 5 ja no aguanto. Ja no O no aguanto. t'aguantes. També, Sí. també. Fas un consultori, Les dues coses. cobrant. Que normalment la gent com tu o com jo, quan volem parlar hem de pagar amb un divan, Amb un hi ha un divan. tio que va notant. Segur que és un divan i un tio que va notant? Tu no has de mai al psiquiatre? Sí, no estan en un tauret i van fumant i van explicant coses. Hosti, no ho sé, què és un psiquiatre? Un psiquiatre que estudia els caps aquests difícils. L'altre és que també faig de músic, Amb quin grup? Hem fet un disc amb una cantant de Geòrgia, de l'est de Catalunya. A Georgia of My Mind, Sí, però també l'ha gravat aquesta, l'ha gravat. Li vaig tenir que dir, però no és la misma Geòrgia, i em va dir, ja lo sé. United States. I que em sembla que la sentir, en el club aquest la va sentir cantar. La Xorena, hem fet un disc amb el Raül Patiño, que ens ha... Patilla? Patiño, per la Patilla altres coses. Home, escolta'm, perdó. No, i tant. Tants anys... I què més fem? Amb un cantautor que es diu Litus, ara estic muntant... Litus? Litus.
Litus de alcohol corren por mis venas, Maciel. Litus. I Litus, què més? Un disc amb un amic meu que es diu Manel López i que ens agrada molt fer cançons d'aquestes que... Amb el nom no canviarà, Manel López? Jo li dic que si es posa només Manel, potser té alguna cosa. O Sánchez, però vull dir López. Manel o Joan Manel Serrat, directament. Exactament, 2. Joan Manel Serrat, 2. I Teresa. I Teresa. 3. De Calcuta, 4. Si no fem brometes d'aquestes. I el Buenafuente, que va plegar per no seguir amb tu, no? Bueno, tu estaves allà a l'orquestra. Tu saps la meva tendència a eliminar els artistes. Sí. Això t'ho pensava dir. Tu vas treballar, eres amb el guitarrista, amb Joan Batista Homet. Sí, sí. Que va morir fa un parell d'anys o així. Sí. Una mica abans que el Royan, si me'n recordo. No, després del Pepe. Abans, ara, a què? El teu el meu. No jugaràs la vida. El que va morir primer va ser el Verdagí. Sí, aquest va ser un dels teus mestres, no? Sí. Ja es nota. No vull dir... M'està creixent al cap. I eres el guitarrista de Joan Bautista Homet. Sí. Sí, senyor. I amb ell feies aquelles cançons Clara. Clara. Li vas composar alguna cançoneta, també? Però no la vam gravar. No, va dir... Està gravat amb molt maca, però... Sí, nano, molt bé. Potser en el pròxim. I estic esperant que em digui si el pròxim... I llavors el vas deixar, però, per l'Eugenio. Sí, l'Eugenio. L'Eugenio es va enamorar de tu? No. Què va veure? Sempre li van agradar els homes i les dones. Sí. Què va veure amb tu? Hòstia, és una bona pregunta. El que veu, suposo, una persona que té sentit una mica de l'humor i que no m'agrada treballar. I així no m'agrada gaire tocar els collons. El distreies, però no a l'actuació, de dia. Bueno, no, ell m'alimentava, em portava a restaurants molt cars, d'aquests que es veu que quan ets famós i tens calés, encara surten més baratos. No sé, llocs d'aquests, no direm noms, però... Però tu el que feies amb ell en directe al show... Era tocar la guitarra i feia vegades de cosir i parlava... No tenia molta importància, segur. Cap. No, però el que tenia importància era aquest paper de Lazarillo que feies tu durant tot el dia amb ell, segurament. Home, tot el dia no. Hi havia moments que se separaven perquè ell era una bèstia sexual i jo no arribava ni a la meitat. Però tu el distreies amb el teu discurs, la teva verborrea. Bueno, com puc distreure els meus amics cada dia, sí. Són un ONG que ens distraiem a Joan Eloi. Sí, però tu ets un especialista perquè després quan et canses d'ell els vas matant, pobrets. Aquí és on arribem a Buenafuente. I llavors vas a pel Buenafuente, ja. Que un monòleg... Quina professió tens? No en tinc cap. Bueno, doncs els votos. Abans es professaven votos. Els votos, que ara se'ls posen les dones riques a la cara. Això mateix, els votos, sí. Doncs tu li vas dir al Buenafuente que sàpigues que el Joan Eloi és característic que va assassinant a tots els artistes que acompanya. Home, és que jo li tenia que dir. És per això que ha plegat. Ha plegat perquè ja diu, tant de temps, quant temps has estat amb el Buenafuente? Des de l'any 94, em sembla. Aquest tio li grava el risc, Perquè estem I la música. Sí. No, una cosa s'ha de dir a favor de l'Andreu, que és l'únic que diré. Una només? Sí, és l'únic que diré. Que tampoc estic aquí per fer la pilota. I més si ara ja no cobres d'ell, no? A més, li estic fent la pilota a l'Àngel Casas. La història és que l'Andreu és un dels tios que sempre ha apostat per tenir música en directe. Per la qual sempre alguns músics, i jo també, hem pogut viure d'això. Viure d'això. Això està molt bé. Sí. Bueno, no, i també a la Santa Missa també tenen grup, però no cobren, per això em porta tot mossèn Valls, que és el capellà de Sarrià. Manel Valls havia sigut company meu. Sí? Has vist on ha arribat ell i on has arribat tu? No paga els músics? No, home, no. Els 3.000 euros són per ell. Cobra 3.000 euros al mes? Per bolo. No, hi ha 4 bolos al mes. Pensa que mossèn Valls et pot fotre un puro aquí que... Per dir el que no és veritat. Com vols que cobri 3.000 euros per dir la Santa Missa? També és veritat. Això és el que cobraries tu. Jo cobraria com el papa. Gratis. Ara m'agrades. Gratis. Buenafuente, que et donava música, i es va acabar el programa. Es va acabar el programa, però... I ara què? Hi ha molts anys que he viscut I ara vius amb sense el Buenafuente. Però ara vius a casa seva o què? A vegades, quan ell ve, marxo. Però mentre tinc una relació amb el gos... El gos. Home, perquè aquest tio, si plega, diu, és molt fàcil dir, ja no vull fer més programes. I tu què? Això també m'ho diu la meva mare. Ho veus? Busca't feina. Busca't feina. Està l'Àngel Casas aquí, avui ja està? Home, clar, que està tot el dia. Està treballant. Tot el dia, per favor. Això és un director. Clar, què pensa, que com tu allà dir dos cosetes? I què tu vas passar bé amb el Buenafuente a la Sexta? M'ho he passat bé amb el Buenafuente a tot arreu, fent programes, Sí. Tant a TV3, Antena 3, que ja m'està,
i a La Sexta, perquè no m'he sentit mai pressionat ni per La Sexta ni per TV3. En tot cas, em sentiria pressionat pel terrat, però no per les cadenes. T'han fotut moltes bronques Mai. la feina? Ets puntual? Molt, massa. Massa. Sí, és un defecte, això. És un defecte perquè és una pèrdua de temps. Sí, arriba a prou... Sí, perquè t'has d'esperar. M'he aficionat als sudokus. Jo prefereixo que s'esperin els altres. Perquè tu tens un nivell que el dia que jo el tingui ja serà una altra cervella, ja parlaré allò de... No, jo no vull que em matis, tu. No, tu no has pensat en portar un guitarrista? No, perquè tens amb aquest currículum que tens d'assassinats... Però tu tens coses amb el que te dije. I tu saps quan serà la teva hora, tu la saps. El que te dije en majúscules. No m'han avisat. Bueno, si no, el pare Manel, que és un tio collonut, sí, també. Et queden 3 dies. Et queden 3 dies. Per algú del pare Manel. Doncs aquells 3 dies jo t'acompanyo, jo trobo el currículum. Escolti'm, el consultori aquest que fa vostè a la ràdio... Home, és que ara ets doctor. I què et puc preguntar allà? Doncs poden preguntar el que vulguin i la qüestió és que jo tinc que respondre el que em passi per el que vulgui. Anava a dir pels ous, però queda lleig. No, sí, no diguis ara que potser algú que no li agraden els ous, no? Hi ha gent... perquè és vegetarià. I va molt malament pel fetge. Sí. Com el whisky. El whisky i els ous... El whisky, el que va pitjor és el de garrafa. No ho sé, no em prenc mai. Jo no n'he trobat mai. De garrafa? Mira que vaig a molts llocs i dic, un whisky, què marca? Deme de garrafa. I no en tenen. Això és com les dones lletges pel Paco Raval. ¿Usted se ha acostado alguna vez con una mujer fea? En mi vida me he acostado con una mujer fea. Yo me he levantado al lado de algunos bodrios. Pero cuando me fui a dormir era la más guapa d'Europa. Amb això ja ha justificat d'allà la presència, molt bé. I amb el Galiardo, què li vas dir aquell dia, com va venir allà al Buenafuente? És que va dir, perdona, Buenafuente, allò que, com parla aquell, són 2 homes, jo crec que porta un tio dintre, que el va portant. I va venir i em va dir, és l'home que hace los acordes mejores d'Espanya. I vaig pensar, això que no estigui pensant en el Jordi Hereu o en algun d'aquests, no? I no, ho va dir de corazón. Saps com és el... Que també li agrada molt a la meva mare. I a mi? Començo a tenir els mateixos gustos que ma mare. I tu també. I comences... Sembla que et creixi el pit i tot una mica. És una bossa seminal. Però acaben d'explicar això al Galiardo. Això em va dir que él hacía los acordes mejores d'Espanya. Pues l'altre dia em vas explicar una altra cosa. Estava borratxo. Una abraçada. Ah, sí, una abraçada. I què més? Que et va saludar abans que el Buenafuente. Sí, això sí. Li va dir, espérate que lo important... No. No? No. Ei, això no ho té, home. I què li vas dir? I li vas fer amb la mà, li vas fer una coseta amb el Galiardo? No, amb la mà no. Jo la vegada que estic més content és del Wyoming, del dia que no... Wyoming! Aquí sí era jo el que anava malament. Què va passar amb el Wyoming? Que em va jugar, diu, jugamos, sí, diu, te tiro las llaves... Bueno, no sé què. I em va tirar unes... Em va dir, ¿quieres las llaves del mueble bar? I com a mi m'agrada molt el bitxí, que aquí no n'hi ha, el Monegal en té. Sí, el patrocina fins i tot, sí. És el programa de més audiència. Bueno, pum, i em tira unes claus del mueble bar i se'n van passar. Y digo, ¿qué? Te las he tirado muy fuerte. Y va a sortir. ¿Y qué he hecho de Iker Casillas cuando juego contra el Barça? Perquè per mi, per sobre de tot, està Pep Guardiola. Sí? Vas anar ahir al Parlament? No, jo vaig per la medalla de bronzo. Perdoni? Per la medalla de bronzo. Ja li han donat la d'or. Jo vull la de bronzo. Tu la de plata, tu vas anar sempre de número 2. Com el Polidor. Pupú, li deien. Pupú, Raimon Polidor. L'eterno segundón. Bueno, hi ha molts... Tenim una edat, Un ciclista, i aquí ho saben, també a la teva mare no, però li expliques a la teva mare. I ara què, sense el Buenafuente, deus anar tot el dia per bars, o com ho fots, això? Bueno, intento no treballar, perquè no ho he fet mai, tampoc tinc edat de començar ara, i aleshores faig coses que m'agraden i que si em donen diners, no com aquí, sinó llocs que vas i et paguen. Per veure't. I sí, i toco a puestos amb el Litus, amb la Xorena, amb el Manel, amb lo de la ràdio... Però tu quantes hores et tiraves amb el Buenafuente? Doncs entrava més o menys cada dia a les 4. Si no hi havia algun dia que tenia que entrar abans, i plegàvem, ara vaig a dir una cosa que no ho sap ningú, plegàvem a les 10 i pico perquè estava... Pregravat. Bueno, com un gravat, fals directes, diu. Sí. Fals perquè és tele, que és fals, tot és fals, i directe perquè és fals, és directe. Sí, fals directe, això està molt bé. Que és maco, eh? És un directe de mentida. I et tiraves 6 hores allà. Sí.
esperant a veure què teníem que fer. Això de la televisió en directe i el programa ja se sap. Però ara de cop... Hi ha molta gent, era per concentrar tots els treballadors, érem uns quasi 70 i pico de tios. S'ha de dir que jalava del rotllo aquest. Un rotllo entès com... No tots cobràvem el mateix, això també s'ha d'entendre. Hi havia gent que cobrava menys que tu? Quasi tots. Quasi tots, no? Menys... El Buenafuente cobrava menys que tu? Cobrava menys. Mira, el Buenafuente és un dels que cobrava menys. Hòstia. Sí. Jo crec que era com els alcaldes d'abans. De barri? No, dels d'abans, del Porcioles. Bueno, Porcioles tenia un sou molt baix. Una pesseta. Una pesseta era, sense IVA. No existia l'IVA. Hi ha una cosa que es deia IT, va haver una vegada, però és igual. IVA, una pesseta. Però amb aquesta pesseta la va estirar ell. Bueno, la va inventar l'estil aquest, estirar la pesseta. No crec que el va fer molt per Barcelona. Ell i Fèlix Millet. Fèlix Millet, tu havies actuat a Palau de la Música? Sí. Deu ser amic teu. No. Per què rius? Era amic del Pere Verdagí. Tampoc, no és veritat. Jo tinc la sort de no haver-lo conegut mai, i el Pere, que té... Però com t'atreveixes a coses dir que tens la sort de no haver conegut Fèlix Millet? Perquè així em deuen menys calés dels que em deuen. No. Sí, home, m'entens o no? Com dir que hagis tocat alguna cosa i potser saben? Vols dir que algun dia... No, però ella... Sempre es cobra quan toques? Tu que has sigut mànager. No, bueno, a vegades t'ho envien. Als ajuntaments els hi deu molts calés als músics. Això diuen. Això diuen. No sé. Per això no n'hi ha. No d'ajuntaments, de músics. De músics, no. Cada vegada menys, Tu creus que podràs viure del cuento aquest fins al cap al mig? Digue-m'ho tu. Home, jo ho veig difícil. Tu veus difícil? Tu quants anys tens ara? 52. 52, hosti. No soc més gran que fa un quart d'hora. També en tenia 52? Com m'ho has preguntat abans, sí. És que vaig una mica... Pots fer alguna pregunta millor? No, perdona un moment. Més interessant, Navarro. Això, més interessant. Sí. Has seguit aquesta polèmica? No. Navarro Fuentes? No, però és que tampoc s'ha de seguir gaire, no? No. Què s'ha de seguir? No, home, si tothom moltes vegades en parlen. Jo és que escolto la ràdio a partir de les 12. Què comença, amb l'Àngelus? Amb l'Àngelus Barceló. Barcelona. Escolta, aquesta malaltia que tens tu i jo bastant, de tenir que ser corrent constantment, no és com està catalogat, això? És que m'ho això? passo bé, ja està. Tu passes bé. I si el del costat no s'ho passa bé, se'n pot anar. Se'n pot anar perfectament. No és que se'n pot anar, i se'n van. I se'n van, i a vegades, ara ja me'n vaig jo, que si no es pot fumar. Aquí es pot fumar? No. Tu has deixat de fumar, no? No. Deixar de fumar és el que va fer l'Eugenio i el que has fet tu amb les teves víctimes, que es deia abans. Aquest senyor ha deixat de fumar. Jo no he fumat quasi mai. No has fumat quasi mai? No. Alguna virtut hauríem de tenir, no? Però molt poques, no? Què són virtuts? Era un grup d'humor, d'hòsties. Les virtudes, unes noies a Madrid. Una surt amb una cosa que es diu... Ui, ho has dit amb una veu com si t'haguessis dit despullada. Com si fos una merda. No, com si fos una cosa que es diu escenes de cama, de matrimoni. Veus? Però molt dolent, molt dolent. I jo estic enganxat. Quan ho veig, és que no, saps allò? Dic, no m'ho puc creure que estigui veient aquesta merda. Però, bueno, és que a vegades... No és el mateix, vull dir, no passa res. La coprofàgia és una cosa que a vegades atrau, això. La copo... Com has dit això? Home, esclar, si no tenim estudis... No. ¿Puede venir el lunes a la entrevista con estudios hechos? ¿Cuáles de ellos? De estos de la coprofagia que li estava explicant. Vale. Què vas aprendre de l'Eugeni? Anem a fotre una pregunta d'aquestes, cursis i... A riure de la vida. A riure de la vida. Sí. Doncs ell per riure dissimulava molt, no? Reia per dintre. Per dintre. Sí. Home, hi ha poca gent que siguin molt bons i molt lúcids fent humor i que els vegis rient. A tu t'agradava l'Eugeni, Eugenio? Sí. I el Buenafuente també m'agrada. I el Rubianes, i el Godoy, i Alberto, i el Pepín Tre. I la Núria Feliu. I la Núria Feliu, que també l'he acompanyat. La Núria Feliu vindrà aquí el dia 21. Ei, molts petons de part meva, per favor. De part teva. I si em pega? No, que m'estima, que no em coneix del tot i m'estima encara. T'estima bastant. Sí. Bueno, explica'm un xiste de l'Eugenio. Hòstia, no, els xistes jo és que no... No en saps acudir, jo tampoc. A mi el que m'agradava més era, jo no en sé explicar, però aquell que deia un que surt i li dona, me voy al bar. Diu, pues pégame ahora que luego me desvelas.
A mi no em fa gràcia i no crec que fos de l'Eugenio. No va fer mai bromes sobre el maltractament. I em sembla molt malament aquesta manera d'acabar la meva entrevista. No, Flavià, no podem estar així. Tu veus molt acabat, doctor Vila. Si ara vols guanyar-te el favor del públic femení, que per la teva mare m'ho ha entès, el que jo el volgut dir... El públic femení ja el tenia abans de venir aquí i no el perdré per fer 1000 entrevistes amb tu. No tot és sexe, No tot és sexe. Tu dius que tens el públic femení per la teva capacitat eròtica, però no pensis que a vegades es cansen d'això, eh? No m'ho han dit. No t'ho han dit? No. I van bé aquelles pastilles que em va recomanar de vinagre. Unes pastilles de vinagre. Què fa el seu nòvio, el Bardagí, que vam tenir aquí? El Bardagí, doncs compartim el xoc... Bueno, ens acompanya un home que és acompanyador de celebrities. Es diu Francesc Lacueva i acompanya en el Pere Bardagí i a mi a tot arreu on anem, encara que no ho necessitem. Sap que diuen que vostès formen un trio? I no parlo del trio que la Vera ni el Guadalajara. No, de sexe estem parlant. Ni de pòquer? De sexe. Què pot dir d'això? Ara tenim una disjuntiva, que no sabem qui fa de què. Sap què pot fer? Trucar a la consulta del doctor Vila i li resoldrà. Aquesta música vol dir, con la música... Otra paste. Senyor Vila, adéu-siau. Encantat, senyor Flavià.